Documenten al Delta de l'Ebre per primera vegada a la península la presència d'un ocell d'origen siberià, el capsigrany bru. Són fotografies d'un capsigrany bru fetes aquesta setmana al Delta de l'Ebre. És un ocell habitual en algunes parts d'Àsia, però és tota una raresa trobar-lo al nostre país. De fet, és la primera vegada que se l'identifica a la península ibèrica. La troballa de l'ocell ha provocat un gran enrenou entre els aficionats a l'ornitologia. Molts ja han previst desplaçar-se aquest cap de setmana al Delta per poder-lo veure i fotografiar. Aquesta setmana, alguns ja li han anat al darrere i només uns quants afortunats l'han pogut fotografiar. L'ocell ha estat vist en uns camps situats a la vora del riu Ebre, al municipi de Deltebre. Pel que sembla, s'hauria desorientat mentre feia la ruta migratòria de Sibèria cap al sud-est asiàtic i ha arribat fins aquí. Els ornitòlegs o aficionats a la natura mos mou la raresa ornitològica, més que l'espectacularitat visual de l'espècie o de l'individu. El fet que sigui la primera vegada que es veu, que només se veu, diguéssim, per la zona Sibèria, Xina i totes aquestes zones, i que hauries de viatjar en aquells països per a veure'l, però bueno, el fet que et vingui ell a veure és com un... bueno, és l'atractiu, no?